Aquesta és la idea fonamental. No podem continuar depenent dels executius de les multinacionals i dels banquers. Aquesta és la sobirania i la democràcia popular que necessitem. Ells voten cada dia què compren, què venen, a qui acomiaden. I en altres ens diuen que la democràcia és 8 hores cada 4 anys. No és veritat. Tot el jovent del 15M ho ha cantat a les places. Li diuen democràcia i no ho és. La democràcia és poder-ho decidir tot i volem decidir-ho tot. Aquests directius que s'han posat uns salaris multimilionaris, com el Feiner, el Bufau i tants milionaris que tenim, uns es diuen que decideixen Catalunya i altres Espanya, però no volen que decideixi el poble mai, no ens deixen decidir. La veritat és que s'han posat uns salaris brutals. El salari mínim, segons les recomanacions que hauria de ser del 50% del PIB per càpita de Catalunya, hauria de ser de 1.250 euros per poder viure i la pensió mínima de 1.000 euros. Hi havia una llei que es va treure l'any 83, publicada en el BOE, que deia que els directius de les caixes, els de les empreses participades amb un percentatge públic d'accions, fos Telefònica, Iberia, Renfe, Repsol, qualsevol d'aquestes, no podien passar a preus actualitzats d'avui de 150.000 euros. Aquests han fet les privatitzacions de totes les caixes i s'han posat salaris no de 150.000 euros, ni d'un milió, fins a 8 milions d'euros, com passa a Telefònica, la meva empresa. Sou una barbaritat! Hem d'acabar amb tot això! Aquesta és la seva privatització, els seus enganys continus amb els fons de pensions, amb les preferents, controlen les autopistes, controlen les empreses energètiques, controlen el gas, l'aigua, les telefòniques, i van col·locant a totes les seves amistats, inclús els de la Casa Real, perquè aquí treballava també la princesa, la que ara han enviat a Suïssa per tapar-ho tot. Una forta xiulada. Són aquests els corruptes. Són aquests els corruptes, els que jutgen i acomiaden els treballadors, els que ens deixen en atur. És això el que hem de canviar. Aquestes reformes laborals, tots aquests desaucis que estan fent, hem de recuperar la democràcia amb les assemblees, l'autoorganització, decidint i participant tothom. Per poder-ho decidir tot, s'ha de participar. És l'única manera de tindre correlació de forces i crear aquest poder popular. I recuperant també la solidaritat. No pot ser que sense una cultura solidària, si continua predominant aquest egoisme, la cultura consumista, no canviarem les coses. Hem de canviar la nostra vida quotidiana. La cultura solidària ha de ser el que s'ha d'imposar. Solidaris amb els pobles treballadors d'Andalusia o de Bangladesh, on hi ha hagut 1.400 morts per culpa d'empresaris buitres catalans. Vale. Per tant, ho hem de tindre ben clar. Tots aquests ricatxos que s'emporten els diners a Andorra, a Gibraltar, a aquesta Unió Europea que té 14 paraïsos fiscals, no volem aquesta Europa. No volem aquest euro controlat pels alemanys. Volem una sobirania i una democràcia popular. Recuperem la solidaritat i l'internacionalisme. Endavant, companys!